Cada 11 de setembre, Òmnium Cultural del Berguedà organitza l'acte cultural de la Diada. Els darrers anys, degut a la importància de les manifestacions de la Diada i el procés polític que està vivint aquest país, l'acte es fa en dates properes. Ahir, per primer cop, l'acte va coincidir amb la gala de Caral, fet inèdit que va afegir cert toc de patriotisme berguedà a l'esdeveniment. Òmnium va aprofitar l'acte de la Diada per lliurar la 8a edició dels Premis Climent Forner a nous catalans que han adoptat la llengua catalana com a vehicle d'integració i llengua vehicular per comunicar-se a casa nostra. Els guardonats d'enguany van ser la catalana d'origen marroquí i Cran Burala, el català també d'origen marroquí, l'Uburic, la catalana georgiana Mimosa Narmania, la també catalana d'origen madrileny Isabel Martín Tejada i el català d'origen amazic Abdeslam Zakriti, poeta que habitualment utilitza la seva llengua materna per escriure. L'Abdeslam va voler dirigir unes paraules en nom dels guardonats per agrair aquest reconeixement. En nom dels 5 guardonats, els 7 Premis Climent Forner 2015, el català llengua d'acollida, vull agrair aquesta distinció que premia la nostra voluntat de conèixer la llengua catalana. M'agradaria saber-la, escriure i parlar. També ser capaç de llegir i llibres, poesies i seguir els mitjans de comunicació, tal com ho faig en llengua amaziga, una llengua i cultura que pateix l'opressió de l'arabització del Marroc. Aquest fet ens uneix com a dos pobles, el català i l'amazí, que volen l'autodeterminació, com tots els pobles lliures del món. Moltes gràcies i des de Catalunya lliure! L'acte també va ser un homenatge a dos dels més importants escriptors berguedans, mossèn Ballarín i mossèn Climent Forner. Per la seva trajectòria i el seu compromís, Òmnium els va voler homenatjar amb el lliurament d'una escultura, obra de l'artista Salvador Vinyes, i que és una mà estesa amb l'oreneta de Caral. Mossèn Ballarín no va assistir finalment a l'acte d'Òmnium per una lleugera indisposició, tot i que va enviar una carta agraint aquest reconeixement. Mossèn Ballarín, per la circumstància que he concretat, no ha pogut venir, però ens ha enviat aquesta carta que llegeixo i que té el següent contingut. Diu: bona gent, hauria de ser aquí més que per rebre el vostre homenatge, per sentir-me un de més entre vosaltres. I estic molt content d'aquest homenatge perquè l'accepto com una rialla vital de la gent de Berga, que m'heu fet vostra, i aquest és el millor homenatge que m'hàgiu fet, fer-me vostra. Allà temps vaig escriure unes lloances a la Mare de Déu. No podien ser a nom de la nostra grau, però hi vaig estar pensant tota l'estona. I reviscudes, refetes i tornades a sentir, aquí les tenim. Després les llegirem, són curtes, no pateixin. Molt, estan molt bé, es poden comparar perfectament amb les paraules de mossèn Climent Forner. Són caraltines, per descomptat. No m'ho deixo. Enhorabona, Climent, que tu et mereixes la corona. La corona dels teus versos que conec des que comparaves el cel amb un xisco d'oreneta. Enhorabona i per molts anys, amic. Ves que ho deixava. No he pogut venir perquè la carcanada em grinyola i m'adono que em faltava una cosa per dir. Gràcies a l'Òmnium pel seu bon gest d'amistat, gràcies a Jaume Ferguell, Josep Maria Ballarín i Montseny. Mossèn Climent Forner, per part seva, també va agrair el reconeixement i va recitar el Plany per Catalunya just quan es celebren els 25 anys de la seva publicació, poema que l'autor ha retocat i adaptat als extraordinaris moments que està vivint el país. Vosaltres la veieu? Jo no la veig. Ni des dels collabons del Pedraforca. Només hi crec i amb una fe molt pura, a prova de prodigis i miracles. Fou una pàtria, bella i poderosa, dama d'amors i honors, s'emmirallava en la profunda i blava mar d'Ulisses, mentre sornava els pits amb tarongina, es bressolava amb dolços cants de monjos i es desvetllava el so de rons clarins. Ara ja heu morta sota fredes lloses
i avergonyir de roses en espera d'un nou oracle que la ressusciti. L'acte, que va comptar amb la presència del regidor de Berga, Francesc Rivera, com a alcalde accidental, també va servir per anunciar el viatge que des d'Òmnium Cultural del Berguedà s'està organitzant per volar cap a la ciutat catalana de l'Alguer, a la Sardenya, aquesta propera tardor.